I si encara respires, travessarem els marges. El protagonista de Limbo és l'Albert, que abans havia estat la Berta, però que tot i així sempre havia sentit que la seva porta era aquesta. A la dreta, els lavabos d'homes. A l'esquerra, els lavabos de dones. I jo no dubto. A Limbo s'explica què vol dir ser transgènere i quins són els seus reptes diaris en una societat com la nostra, binària, que en general es limita a distingir entre home i dona i entre heterosexual i homosexual, quan la realitat és molt més rica i diversa. La cultura i els escenaris ens donen claus per poder obrir totes les portes que existeixen. I aquesta obra de dansa-teatre amb música en directe de la intèrpret i compositora Clara Peya et remou emocionalment, però també ens apropa i normalitza coses més prosaiques i quotidianes com què és el binder, una samarreta opressora que porten els nois trans per dissimular els pits i que a Limbo està representada amb unes venes. Ara també podeu veure al cinema La xica danesa, que en un registre molt diferent Made in Hollywood també aborda el tema a través de la vida de Lily Elbe, considerada la primera transsexual de la història intervinguda quirúrgicament. No us negaré que a mi la pel·lícula em va semblar força avorrida, però em semblen interessants els debats que desperta, com per exemple, per què és un home i no una actriu trans qui la protagonitza? Què en penseu? Alguns col·lectius s'han queixat de la falta d'oportunitats que tenen els intèrprets trans. Una controvèrsia que també ha despertat la pel·lícula Tres Generaciones, que té prevista l'estrena aquí a l'abril amb l'actriu Elle Fanning a la pell d'un noi trans. ¿Por qué no puede ser lesbiana y ya está? Porque no es lesbiana, mamá, es un chico. Un cas diferent és el de l'actriu Laverne Cox, a la sèrie nord-americana Orange is the New Black, que, a més, el 2014 es va convertir en la primera persona obertament transgènere portada de la revista Time. Paràdia! I per si quedava algun dubte que ara als yanquis els interessa el tema, d'allà també arriba l'aplaudidíssima sèrie Transparent, una comèdia familiar amb un trans pare. Hi heu reconegut la música de Ferran Palau a l'inici d'aquesta tria? Silenci tan profund. El Ferran Palau i la Louise Sampson, que també són membres del grup Anímic, són parella i pares del Leo, un nen transsexual de 6 anys. I gràcies a ells, que expliquen obertament la seva experiència, sé que els nens transsexuals senten des de ben petits que no s'ajusten al gènere que els van assignar en néixer i que no són nens amb cossos equivocats, com se sol dir. Això seria com afirmar que un gay té una orientació equivocada. Res d'equivocat. El Leo, com diuen els seus pares, és un nen amb vulva. Al principi xoca que una criatura de 4 o 5 anys pugui prendre una decisió tan important com és un canvi de sexe, no? Però llavors te n'adones de que, clar, és que potser els que no estan preparats són nosaltres o la societat sencera, no? I fins aquí la primera tria cultural del dia, però tornem a les 11. I a més, amb un personatge convuls i fascinant, la Blanche Dubois d'un tramvia anomenat Desig. Al Jaume Figueres li va agradar tant la versió que en fan ara la companyia Les Antonietes que ha decidit entrevistar la seva actriu protagonista, l'Anabel Castan. És una persona molt, molt fràgil. Va ser que està contínuament sobreposant-se, sobrevivint, imaginant-se un món diferent al que viu perquè no li agrada per sobreviure. Però està clar que és un filet, ella. I us imagineu que la Blanche Dubois hagués agafat un pinzell per plasmar les seves angoixes interiors? Després visitarem una exposició d'art brut a la Nau Gaudí de Mataró, amb obres històriques fetes per persones amb malalties de salut mental. No marxeu, ens veiem a les 11. Jo no penso l'obra quan la vaig a fer. Em surt de dins. Jo la pintura per mi és un alliberament de la vida rutinària d'avui en dia. És una manera d'alliberar-se del món exterior i estar en un món interior propi en el qual tu generes una sèrie d'emocions i sensacions i les plasmes a la teva.